Bon vespre, Maeta Molango. És feliç. L'ascens a segona el fa riure i l'obliga a fer fitxatges. El darrer és Pablo Valcarce. Es tracta d'un extrem esquerre de 25 anys amb experiència a segona. Enguany ha disputat 31 partits amb el Numancia, inclòs el play-off d'ascens a primera. Valcarce ha fet 4 gols aquesta temporada i ha repartit 4 assistències. El català ha estat 4 anys en les files del Numancia. Ha disputat 102 partits amb el conjunt sorià i ha marcat 20 gols. Dia 30 de juny acabava contracte. Per tant, arriba lliure i firma fins al 2022. Avui, ja ho veus, ha trepitjat Son Moix. Ja ha conegut la que serà la seva nova casa i també el seu director esportiu, Javi Recio. Aquestes són les seves primeres paraules com a mallorquinista. Escolteu. Muy ilusionado de formar parte de este gran club que por historia, por ciudad, se merece estar como mínimo en segunda división. Y la verdad muy agradecido a toda la gente que me ha recibido y muy contento y con ganas de empezar. Y creo que necesitaba un cambio, necesitaba nuevos retos, un nuevo estímulo y creo que el Mallorca desde el principio me aportaba todo esto que yo necesitaba y no lo dudé ni un segundo. Me considero un jugador muy competitivo, siempre voy a dar el máximo de mí. Va a ser mi nueva casa y espero hacerlo con mucho honor y mucha alegría. Podemos hacer grandes cosas este año.